if you'll be the last of our crumb, as I suppose you to be. Come give me the last token between you and me. Un bosc entre la boira és com sentir els records. Sorgeixen i s'esborren com el camí que hi entra, mullat de terra roja. Vaig buscant els ocells que amb la boira no canten. Tot és quiet. Ja sóc al fons de la tristesa. Hi ha algú que en algun lloc llegeix aquest poema. Jo també estic llegint a través dels meus versos que els teus ulls van seguint. Dels pocs llocs on trobar-nos, un d'ells és la tristesa. Yours but plugged in. Yes, mine was up the beaten gold. Yours but plugged in.